referent dels poetes de molta gent del poble valencià, anar en l'època de la dictadura, en l'època fosca, en l'època en què no podia dir possiblement on anava, anar a visitar la tomba de Miguel Hernández. I quan anava a visitar la tomba de Miguel Hernández, escrigué un grup de poemes que estan recollits en l'obra Mural del País Valencià i que porten per títol Poemes, segell d'urgència, a poqueta nit. I els va dedicar tots al poeta d'Oriola i reclamava la valencianitat del poeta d'Oriola, un altre valencià. I jo vaig recitar-vos un text d'esta epístola d'urgència a Miguel Hernández. Secretament arribaves a la carn per tu, Miguel, solitari al teu ninxo, amb un clavell encès al gerro. Per tu he mirat la mar amb alegria, per tu només anava entre els xiprers, per tu només, entre una pols remota, per tu només que ací lleus amarguíssim el meu record, el meu dolor més gran, font de Déu, barranc d'Oriola, per tu, amic meu, que mai no he conegut, que mai no he vist, però que et sent tan a prop, molt a prop meu, del meu dolor més gran. Per tu, Miguel, he tornat novament a la carn. Jo tinc per tu llibres assenyalats, crucificats amb un llapis indigne, tot intentant resseguir-te les masses. I el vers ocult, i el vent que l'empenia, aquest gran vent de popular origen, un vent de braus o de cavalls terribles, per tu, amic meu, soc un sac de preguntes. Retornaràs, Miguel, i ho faràs amb bales tèrnes, l'anterior que tant necessitaves i amb clares mans d'impartir el poema que ha de cosir el que es vol descosir i ha d'ajuntar definitivament pedres i mots que es voldrien dispersos. Has de tornar, Miguel, agrupant el teu poble, de sota el vent de la teua bandera, de sota el vent de la teua veu fonda de claredats que encara no aclarides, i menjarem el pa amb oli a la taula, i beurem el vi de la cort comunal, i a Genellons rescatarem les lloses, i cantarà pels teus horts d'Oriola, el rossinyol de voluntat de vidre, el rossinyol que persevera encara, el rossinyol damunt l'os del teu front. I viurem, Miguel, llons, i viurem la llibertat solidària, i compartirem el país i la casa, i retrobarem les mares enterrades, i ha de cremar el seu foc les pupil·les. Per tu, he tornat a la carn. T'he retrobat al fons d'un plat humil, tu, valerós de secretes fontànies, clar Miguel, de taronges solars, trist Miguel, de les hores més fondes, incorpora't al moviment del poble, tot restablert, l'ordre que abans no hi era, el tiu Miguel, de la veu combativa, per tu, he tornat a la casa.